L'Hospital d'Igualada ha estat escollit com a centre formador en l'onzena edició del curs de cirurgia endoscòpica per residents. Així doncs, els dies 12, 13 i 14 de febrer, 12 cirurgians residents de primer any, provinents d'hospitals de tota Catalunya, participaran en un curs de formació que impartiran els professionals del Servei de Cirurgia i Especialitats Quirúrgiques de l'Hospital d'Igualada. L'objectiu del curs, que està organitzat per l'Associació Espanyola de Cirurgians i el Consorci Sanitari de l'Anoia, és que els residents consolidin conceptes bàsics de la cirurgia endoscòpica i puguin relacionar-se amb professionals d'altres centres posant en comú coneixements i bones pràctiques.